L'Anna Issa és gerent de l'Associació Catalana d'Empreses de Seguretat, una entitat amb més de 20 anys de trajectòria, a més forma part de la Junta també de CEDE, en el marc del qual fem aquestes entrevistes per copsar ara mateix com està la situació en moltes de les patronals, les associacions, els gremis empresarials del nostre país. Anna, molt bon dia, com estàs? Bon dia, molt bé. Vosaltres? De moment bé, tots confinats, però aquesta és la història, no? Això és el que volem. Volíem, primer de tot, preguntar-vos, vosaltres, com a sector, sou empreses de primera necessitat? És a dir, esteu en el PAC d'aquestes empreses que necessiten sí o sí fer la seva feina? Sí, no amb una afirmació generalitzada, però sí perquè les empreses de seguretat estan protegint el que són infraestructures crítiques i els que actualment han estat declarats serveis essencials. Aleshores, en el moment que el nostre sector presta protecció a aquests serveis essencials i a aquestes infraestructures crítiques, també estem dintre del PAC d'empreses que són necessàries perquè aquests serveis essencials es segueixin prestant als ciutadans. Vosaltres aquests dies, en un marc caòtic gairebé de la societat, heu fet 3 demandes. Si vols, les mencionem les 3. Per una banda és la manca de material, l'altra no hi ha test del Covid i en general també hi ha una manca de normatives, no sabem ben bé com heu d'actuar ara mateix. Comencem per la primera. Suposo que és un problema transversal en molts sectors, manca el material. Exacte. Nosaltres som conscients que manca el material i que no som l'únic col·lectiu aquí que no té el material per protegir el seu personal. El problema és que som els eterns oblidats de l'administració. O sigui, ningú parla del personal de seguretat privada. He de fer una excepció. Justament ahir, per primera vegada, el DAO de la Policia Nacional, quan feia la roda de premsa, va fer una nota d'agraïment al sector de la seguretat privada. Però fins ara ningú en parla de la seguretat privada. Penseu que els vigilants de seguretat estan prestant serveis als centres hospitalaris, als CAPs, als supermercats, al metro, als autobusos, als aeroports. Aleshores, estan en contacte directe amb el ciutadà i en alguns casos en contacte directe amb el pacient. I tot i així no tenim material de protecció. Heu rebut alguna resposta? No, hem enviat sol·licituds al Departament de Salut, a l'Institut de Salut Català, al Marketplace que ha obert Acció 10, al Ministeri de Sanitat, al Departament d'Interior, al Ministeri d'Interior, a tot arreu. L'única resposta que hem tingut és PIMEC, que sí que ens ha cedit per cortesia 200 mascaretes que tenia, que són les úniques que tenia a la seva disposició, i al Ministeri de Sanitat, que ens ha contestat que contactemos con nuestro proveedor habitual. Ja. Bé, aquest és un tema. Un altre és que tampoc teniu el test del Covid, per tant, no sabeu si els vostres treballadors poden estar infectats, si han estat en contacte amb persones que, òbviament, ho han estat i tampoc, en el moment que hi ha un decés, tampoc sabeu els protocols. Exacte, aquest és un greu problema, perquè nosaltres com a seguretat i sobretot seguretat privada estem acostumats a treballar sempre en l'àmbit preventiu. Quan tu has de reaccionar i arribes tard, el que has de fer és prevenir. I aquí és molt important el poder prevenir. El problema és el que tu comentaves, el nostre personal està en contacte directe amb els ciutadans i no sabem si són portadors del virus i si l'estan escampant. Recordem que no tenen material de protecció, tenen el que bonament les empreses van aconseguir fa 3 mesos, però les comandes que anem fer el mes de febrer no han arribat. Per tant, no tenim material. I l'altre problema que ens trobem, que no només es troba al nostre sector, es deu trobar tothom, però a nosaltres ja ens ha passat, és que hem tingut alguna defunció en el que no s'ha pogut fer el test. Per tant, la persona, quan mora, en el certificat de defunció et posa que et mora, per exemple, per una bronquitis aguda. Teòricament, tu no has tingut cap positiu i com no has tingut cap positiu no pots aplicar molts dels protocols que marca la normativa en cas de positiu, quan certament, segurament, si s'hagués fet el test, aquesta persona hagués donat positiu. Per tant, són 2 inconvenients alhora. Un, que són portadors de virus perquè no sabem si realment els nostres treballadors els tenen, i l'altre és la manca de poder aplicar determinades mesures perquè teòricament no tens cap positiu a l'empresa. Quina és la sensació, el sentiment ara mateix de les vostres empreses? Se senten desemparades? Abandonament total. Abandonament. Absolut. O això, cada dia, pensa que les jornades que estem fent són de 12 i 14 hores seguides, caps de setmana inclosos, des de la patronal també, perquè els estem recolzant, i la paraula que més em diuen és abandonament.
En aquest marc també hi ha una mancança real de normes, hi ha una intoxicació general de no sé si és una demanda d'algun sector, si és realment una mesura que s'aplicarà. En aquest marc normatiu actual, en quina situació esteu també? Aviam, el problema que tenim és la dispersió normativa que hi ha. Ens hem trobat en 15 dies amb moltíssima normativa, que a més moltes d'elles coincideixen amb la numeració. Fixeu-vos que tant la numeració de l'Estat com la numeració de la Generalitat és la mateixa. Tenim dos Real Decrets lleis de l'Estat, el 7 i el 8, i de la Generalitat el Real Decret 7-8. Amb normativa que a vegades es contradiu, com va passar amb la de la contractació pública, i al final no saps ni què has d'aplicar, i això ho hem d'afegir amb decisions que va prenent l'administració, que contradiuen les que ja havia pres en un mateix moment, amb criteris interpretatius, perquè les normatives no són clares. Jo crec que el que s'hauria de fer és una mica de responsabilitat en el sentit d'abans de dictar una normativa, pensar en l'impacte real que tindrà aquesta normativa i evitar la dispersió i després l'enrenou que hi ha d'interpretatiu de què és el que pots fer i el que no pots fer. Exacte, hi ha una manca de temps de formació, bàsicament, i a sobre doncs no hi ha la capacitat de poder donar unes instruccions clares als vostres treballadors. Els treballadors com estan? També suposo que estan desolats. Jo aquí vull fer una crida a favor dels treballadors de seguretat privada. El tracte que estan tenint amb els serveis és espectacular. Tenim un equip humà que no queda bé dir-ho, però jo crec que no ens el mereixem. No estan faltant als seus llocs de treball i saben que en els seus llocs de treball corren perill perquè estan pràcticament a primera línia. El vigilant de seguretat que està en un hospital està a primera línia. El vigilant de seguretat que està en un supermercat també. L'operador de la central receptora d'alarmes, que està atenent les alarmes d'aquests serveis, també. I el tècnic que va reparar les alarmes, també. I en canvi no estem tenint cap tipus de problema amb el personal. Sí que és veritat que els ànims estan decaient, perquè ja són molts dies, són jornades molt llargues, en tenim per més encara, i per això demanem una mica també aquest agraïment col·lectiu per donar-los aquest escalfor a aquesta gent que la tenim treballant dia darrere dia. Moltes gràcies, Anaïssa, gerent de l'Associació Catalana d'Empreses de Seguretat, i moltes felicitats per la feina que esteu fent i molta força per aquests dies. Moltes gràcies, Albert.